En acabar la guerra, els homes els van donar medalla. A les dones, no. Els homes eren els herois, els vencedors. A les dones les miraven amb uns altres ulls, totalment diferents. A elles els van robar la victòria. Per què els homes al front tractaven meravellosament bé a les dones i les cuidaven, i després no? Mai no he vist que tractin així les dones en temps de pau. A elles no els ve de gust marxar i desaparèixer com si res. Després de tot el que va passar, senten la necessitat d'explicar-se i d'aprofundir en el misteri de la vida.